Hansel. Algú ha vist una vareta? Jo no l'he vist cap. Jo m'he trobat unes sapates. Serveix? No. Jo no he vist la consola. Serveix? Jo una abric de llana. Serveix? No. Jo 10 milions de llaures buides, però això no serveix de res. Qui pot tenir la vareta màgica? A mi l'únic que podés és que un tingui dos buidis. No diguis això. Potser algú la té i no se n'ha adonat. Això potser no he vist cap, però qui pot tenir-la? Estic pensant que hi ha un animal entre nosaltres que amaga tot el que troba. La garsa! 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 Campi, tu vas una vareta? La veritat que és això. Jo era cuidant les croquetes per fer-me un dibuix quan arribi una vegada la primavera, però ara que hi penso, hi ha una vaqueta que no sé de quina braire. Això sí que és una vareta. Cridem al fullet. Fullet! Oh, és la meva vareta, que la tenia. La tenia la garsa. Bé, ara demanaré al sol que s'apropi perquè arribi la primavera. Així ja no tindrem fred. Sol, apropa't i escalfa't. Si arribi la primavera, que floreixi les plantes, ja les flors. Ja